Anem a coses més que ens toquen més de prop. Deixem estar la Kings League i la Shakira en Piqué. Anem aquí a Banyoles, perquè des de que vam parlar del McDonald's, Banyoles ha sigut un escàndol. Adrià, posa'ns al dia perquè jo estic nerviós ja. Sí, bueno, dient el que fa la competència, no? Fa uns mesos es va formar el McDonald's, doncs què ha passat? Que el Burger King ha dit, jo també vull. A mi em sembla increïble. Això sí que em va tocar els collons. Quan és que vam parlar del McDonald's? Octubre, novembre? Sí, el 15 de desembre. Al cap de 2 mesos, pam, Burger King. Sí, va ser dos programes. No sé, però jo només sé que... perquè fem un al mes. Jo referent al McDonald's, que ja vingui el Burger King ja sí que me toca una mica el d'allà baix. Bueno, el que han fet és comprar un terreny a l'entrada de Banyoles, a la rotonda del líder. A davant de casa meva. A davant de Petó de Sabeta, què collons? Sí, totalment. Cago en la puta. Bueno, però tot actual. Han format un McDonald's, han tret un Burger King, perdó. Han tret un rentat de cotxes per un burger. Joder, moda. També et dic, bueno, prefereixo Burger King a McDonald's. Crec que és la mateixa merda. No, anem a parlar d'una cosa sèria. Molt criticar el McDonald's aquí, però quan de vosaltres hi heu trepitjat el McDonald's? Jo. No, jo menjo molt de McDonald's. Jo també. Jo menjo molt de McDonald's. Jo no m'amago. Jo no, i de moment no té pinta que hi vagi. Som els únics, som la resistència. Jo també hi he anat. Ara, s'ha de dir una cosa. El McDonald's de Banyoles millora si fas Macauto, eh? Ah, no, jo el de Banyoles no l'he trepitjat. Has tingut mala experiència? El de Banyoles no l'he trepitjat. Jo prou bé. Un dia bastant malament, que dia. Però el segon, prou. Team McDonald's o Team Burger King? Burger King. O Team Tastum? Un dels tres, Josep, ja. Què collons és Burger King. Croquetes de la iaia, jo diria. Tastum és l'Uden Robert. Ah, Robert. O sigui, Burger King, McDonald's o Robert? Has de dir un dels tres. Home, sempre es vinen Robert, jo crec. Bueno, a veure, s'hauria de veure. Sí, jo crec que no. Qualitat prèvia crec que és molt millor d'un Robert. Jo, tant McDonald's com Burger King no els he trepitjat gaire al llarg de la meva vida. El poc que he anat és Robert McDonald's. sí, Però Robert sí, per tant. Ara, també haig de dir, si en aquesta balança, ja que estem posats a comprar locals de menjar, si aquí s'hi fot un cònic... Ah, espectacular. Fem una crida perquè... Fem una crida perquè vingui el cònic. Cònic, us podem patrocinar. Cònic, truca a Miquel Noguer, que ja no li ve d'un, va. No, faltes tu, va. Bueno, en fi, que se'n sobra un Burger King. No sé quan sobra. I només sé que l'altre dia vaig passar-hi. Encara s'ha de començar. No, està construint? Hòstia puta, van ràpid això. Jo he vist que... Crec que de moment estan desmuntant el que hi havia. Ara, això sí. Desmuntant el rentat de cotxes. Això sí. Que em van dir que aquell rentat estava bé, que per pocs calés rentaves el cotxe guai. Sí, però jo no he vist mai gaire ningú allà. Jo tampoc. Tothom va allà al del 14. Però era de camions. Podies anar a rentar el puto camió. Bueno, però rentar el camió pots anar on te vulguis. També hi ha el de davant del Mercadona que també es pot. No, allà és més difícil. Allà rentes camions? Sí, n'hi ha que queda per fora. No ho sé. Sí. Ah, això volia dir, que hi vaig pensar-hi l'altre dia quan pensava el guió de la Sabeta. Penso que el drama que ja està ben ara amb el Burger King i el McDonald's és el mateix que hi va haver en el seu moment amb el Mercadona. Hòstia, ja fa molt... És que jo fa molt... No me'n recordo, però... Va haver-hi merder al Mercadona? Jo suposo que hi va haver... Sí, segurament sí. El Mercadona va... O sigui, hi havia un temps que no hi havia... És que no sé... Hi havia bon preu, hi havia poca cosa. No sé si quan va obrir... Fer aquell supermercat en plan enorme. Abans del bon preu hi havia Intermarché. Jo crec que hi havia arribat a anar, És que jo crec que quan va obrir el Mercadona encara no hi havia el bon preu. És a dir, Banyoles hi havia Intermarché, el Condi, Capravo i el Dia. Jo no me'n recordo. I el que hi ha allà dalt a la carretera... El d'allà dalt, sí. Com es diu? És un Eroski. No, un altre. El Balbi. El Balbi. Avui he anat per primera vegada al Balbi. Com que per primera vegada? No hi havia anat mai. Mai? Hòstia. Jo hi he anat una vegada. És que s'ha tomat He anat poques vegades i... Aldi Condis jo tampoc els he trepitjat mai, Aldi jo mai. Aldi s'ha dit que vaig tenir... Bueno, la meva mare va tenir l'època d'Aldi forta. Hombre, si la va tenir. Perquè et feien productes així ecològics. Així es marca. I ja per tancar el tema del Burger King, creieu que s'organitzarà una altra botifarrada quan s'obri el Burger King? Això ho hem d'explicar, no? Ho hem explicat, el que va passar al McDonald's. Explico. En plan, es va organitzar una botifarrada. Era una botifarrada? No, era una hamburguesada. És igual. Perquè a McDonald's fa hamburgueses tal i qual. Era una hamburguesada popular i a més d'això els diners anaven a la Marató. És la cosa més random que he vist a la meva vida. Però de qui van treure idea? De la Sabeta. De la puta Sabeta, tio. La Sabeta aquí. Copyright. Sí, i no se'n paga en cap moment, Cap de nosaltres hi va anar, però va treure idea d'aquí. Creieu, doncs, que hi haurà botifarrada? No, jo diria que creieu que no. l'hauríem de fer jo crec que nosaltres? ja s'han resignat, jo crec.
La gent s'ha Crec que resignat. s'han resignat. Van recordar bastants diners, Quan valia la I què han botifarra? aconseguit 10 el euros? McDonald's? Ah, no és res. Els diners van a la marató, vull dir, els diners no van cap a... Jo què sé, Buah. vandalisme cap al McDonald's. No, bueno, S'ha d'explicar la història de la Carlota Torres amb el McDonald's, Explica-la, va, mira la càmera i influencer digues. més gran de Banyoles. Carlota Torres, influencer més gran de Banyoles, tiktoker amb no sé quants milers de seguidors. Parèntesi, va anar aquesta setmana ha anat a gravar amb en David Bisbal. I parèntesis, Sí, és veritat. Enric del Super 3 ja en parlarem, amb la influència, aquí també És veritat, potser Enric del Ara. Super 3 el supera Potser és bastant. la més gran. I l'Albert Pla, cuidado. Ala. Segueix, Josep. Va fer promo al McDonald's d'aquí Banyoles. Va penjar una story, en mi pueblo han abierto un McDonald's, que guai, jijiji, jajaja. Vale. Al día següent va penjar una story dient, chicos, estoy malita, me ha pillado algo en la tripa, no sé qué tengo. Sospitós. Sospitós. I dient això, tanquem el tema del McDonald's a Banyoles. És el més fort que he vist en molt de Déu-n'hi-do. temps. Déu-n'hi-do. no, Això, m'ha fet molta gràcia. per reflexionar, eh?